Esteu preparades? Ja comença el top semanal de l'Squad. En sisena posició, ens explica la història d'una de les seues cançons. Me se fan els pèls de gallina. Avui vinc a contar-vos algunes curiositats de la producció de Transversal. Transversal és una de les cançons del meu primer disc i és la cançó que el conclou. Curiosament, va ser la primera que vaig escriure i ho vaig fer a guitarra i a veu, com quasi totes les que faig. De fet, eixe dia sonava així. I tot allò omplia el cor. Si una cosa jo tenia clara en la producció de Transversal era que fos una cançó molt més electrònica que la resta. Referents com Yarea, Alif, que gasten eixos sons tant de percussió com de sintetitzadors una mica més electrònics, però alhora també volia que fos una cançó que tingués sintonia i coherència sonora amb la resta de cançons del disc. Una altra de les claus de la producció de Transversal és que volíem que fos una cançó que creixés de manera orgànica i que portés a la cançó a l'extrem. De fet, és evident el clar referent que vam gastar la cançó Yellow de Coldplay. Podria contar-vos mil anècdotes sobre el dia que vam estar gravant la cançó, com per exemple la plorera que m'he despegat perquè no era capaç d'atinar la nota. Però tot i això molt més, vos deixo descobrir a vosaltres escoltant la cançó. Richie s'ha proposat no menjar carn durant una setmana. A veure com li ha anat. La setmana passada em vaig clavar en la pell d'una persona que segueix una alimentació o una dieta vegana. Això vol dir que vaig a fer-me vegano? Pues no té per què. Soc una persona que té la ment oberta i a mi no m'agrada que em conten les coses. M'agrada experimentar-les. Com ja sabeu, n'hi ha gent que té que criticar-ho tot i quan algo se n'ix un poc de lo tradicional, tenen que atacar-ho. A mi m'agrada molt una frase que diu: ells no t'estan obligant, només t'estan mostrant un món nou. Evidentment que havia provat productes 100% d'origen vegetal. Qui no s'ha menjat una bona taronja del terreno? Però, per exemple, mai havia provat una hamburguesa 100% d'origen vegetal. I em vaig quedar flipat. Tu agarres això i em treu l'hamburguesa eixa i em dius que és de ternera i on calla la boca, pague, me'n vaig i m'ho crec. Que el planeta necessita un consum responsable de carns d'origen animal és més que evident. I que estos animals són criats en condicions insalubres és més que evident també. Hauríem de posar un poc més de la nostra part per a construir un futur millor. Quarta posició per a Mònica, que es prepara per a la festa d'Eurovisió. Get Ready With Me per a veure Eurovisió. Què he escollit per avui? He escollit estos pantalons en plan aixina, plasticosos de deriva i este jersei gordet perquè encara que estem en maig encara tinc un poc de fred. Bueno, tinc no, és que fa fred encara, per favor. Estiu, vine allò que et necessite. Anem a canviar-nos. I esto és per a la batalla final. Mentre em maquille un poquet, vaig donar un toc de color a la cara, anem a comentar les diferents actuacions que es presenten este any a Eurovisió. Zora no m'agradava massa, però li he pillat el tranquillo, I ara mateixa, actualment, em pareix un temazo. Àustria ha portat una diva del pop, promete, és temazo. Després tenim a Xipre, que jo no sé Xipre com ho fa mai, però no ha hagut un any que no ha portat una cançó que no m'hagi agradat. He estat mirant també que Sèrbia, amigues, ja ha passat l'etapa Lorin. Per favor, l'actuació és igual que l'Orin. Tampoc vaig massa arreglada perquè vaig a casa d'uns amics a veure Eurovisió, però lo suficient per a saber que Espanya guanya Eurovisió. A Pitxat arriba al pòdium amb el filtre d'escuts. Per què no tenim un escut de l'Squad? Anem a provar este nou filtre de punt que consisteix en endevinar escuts de municipis. Però com qui no risca no pisca, anem a jugar, que serà divertit. Una torre, torres. Ah, no, que això és plural, pues en singular, cosentaina. Sagunt? Això és Sagunt? Sí, no? Vila Real? Doncs és igual que el de Sagunt. Mira que hi ha escuts, Ara sí, torres, perquè és en plural, hi ha moltes torres. 5 torres. Endevinaré algun? Jo pense... Sagunt! Sí, ara sí! Dóna'm una, que me la sé, Això què és? Daniel, això és veritat? A veure, que encertant no ens teniu, però aprenc. Això és una nau espacial? Puçol? Hauria d'anar a Puçol a preguntar quants ovnis s'han vist en Puçol, perquè per a posar-ho a l'escut... Sabeu què vol dir servir cony? Gina vos proposa diferents traduccions. Estic més segura que estic així que vos hauran dit 1000 vegades que esteu servint cony, però de segur que vos ho hauran dit en castellà. És com quan tu vas a veure un concert i dius que xica més artista, que veu fa, és una diva, és una reina. Agafes tots aquests conceptes i en un ho has dit tot. I ja xica ha servit cony. És sinònim d'empoderament. De normal diuen, ixa xica ha servido coño, però vaig a dir-te com pots dir-ho en valencià. Una, i és la que estic dient des de que he començat el vídeo, és servint cony. Però espera
esperats perquè em veien unes altres molt gracioses. Despatxar xona. Hola, fantasia. Una altra podria ser quina repassada li ha pegat. I per últim, una que m'ha paregut molt top, però al mateix temps molt divertida, perquè és que és divertida, és quina parrussada. Tu en quina et quedes? Aitor guanya aquesta setmana ensenyant-nos que bonica que és Palerm. Això sí, està un poc a fer la mà. Acompanyeu-me de viatge a Palermo. Ja he vingut diverses vegades de visita, però sempre havia arribat a mitjanit i no havia vist que quasi aterrem a la mar. Arribem i corrents al tren per anar a la capital de Sicília. Estos dies no m'he manejat massa perquè havia de teletreballar i avançar amb el TFG, però hem tingut temps per a provar alguns restaurants, anar al Castello de la Cissa i al seu centre cultural i eixir de festa per Butxeria, un lloc prou boig. Per als que vingueu per primera vegada, vos recomano recórrer via Maqueda, passant per Quattro Canti, anar a la catedral, al Teatro Máximo i, atenció, tingueu cura en quins carrers vos claveu, que hi ha zones genials i zones més conflictives. Podeu manejar-vos un poc i anar de visita a Cefalú o posar-vos futboleros i conèixer l'equip local, que està en segona divisió. Però sobretot vos recomano provar menjar dolços i canoli.